Santa Sofia és l'església de la Divina Saviesa, una meravella del món amb 1.500 anys d'història. I és Santa Sofia, la catedral a Constantinoble, que Joanot Martorell tria com a escenari d'amor i de mort en el tirant lo blanc. Allà és on Tirant, que el primer que ha vist de Carmesina eren aquelles dues pomes de paradís, perquè feia calor i Carmesina estava descordada, doncs després té ocasió de contemplar la figura completa de Carmesina, precisament oint missa a la catedral. La catedral és a Santa Sofia. La millor església ha de ser sempre l'església en què se celebren les exèquies d'un gran personatge. I així és per descomptat en el mateix lloc en què Tirant s'havia enamorat plenament de Carmesina, on se celebra el seu funeral. És Santa Sofia un dels grans escenaris que encara avui es conserven de la Constantinoble del Tirant. Ací hi ha un mosaic que podria haver servit d'inspiració a Martorell per a reflectir la bellesa i la presència, que no el caràcter de la família imperial. Este mosaico puede representar quizá la mejor estampa del Bizancio que nuestro novelista imaginaba o tenía en mente cuando escribió su novela. Se trata de una familia imperial formada por una hermosísima emperatriz, una emperatriz rubia, con sus largas trenzas, sus ojos azules, con un emperador muy serio, con su larga barba, con toda su majestad, símbolo del gran poder que emanaba de Roma, sobre la ciudad que en ese momento era la ciudad reina de Europa, la ciudad más importante del mundo conocido. Tirant, nomenat capità general de les tropes de l'emperador, assisteix a Santa Sofia a cerimònies com, per exemple, esta, que avui, 6 segles després, gravem al Patriarcat, el Vaticà dels cristians ortodoxos. La litúrgia, presidida pel papa d'Orient, Bartomeu I, s'oficia en grec clàssic. És com si estiguérem escoltant parlar Plató o Aristòtil. Això que veuen és Bizanci. És el més viu de tot el que es conserva al segle XXI d'aquell imperi que Tirant va aconseguir salvar i on ficció i realitat caminen de la mà per acabar contant la vida. «Válame Dios», dijo el cura dando una gran voz, «que aquí esté Tirante el Blanco. Dádmele acá, compadre, que hago cuenta que he hallado en él un tesoro de contento y una mina de pasatiempos». És un dels pocs llibres que en la foguera de llibres de cavalleries del pobre Don Quijote se salva de la crema per la seva qualitat literària i pel seu realisme. Miguel de Cervantes li va cridar tant l'atenció perquè precisament era la vida. Fa burleta, jo crec que fa burleta de moltes coses. És una paròdia que anticipa molts anys Cervantes. Sense un Tirant lo Blanc, probablement no hi hagués hagut un Don Quijote de la Mancha. Dígoos verdad, señor compadre, que por su estilo
es este el mejor libro del mundo. Aquí comen los caballeros y duermen y mueren en sus camas y hacen testamento antes de su muerte, con otras cosas de que todos los demás libros de este género carecen. Crec que la grandesa del Tirant lo Blanc precisament rau en el fet que el seu autor, Joan Martorell, va ser capaç de fondre llibrescament l'ideal de la vida de llavors. Un ideal en dos registres, un ideal, però al mateix temps la vida quotidiana, la manera de parlar, la manera de vestir, la manera de sentir d'aquell moment. És una gran obra literària, això és per damunt de tot. I és una obra molt divertida i sobretot és una obra d'una vitalitat extraordinària. Dinamita pura, dinamita en aquest sentit de que és una bomba amb espoleta retardada. El Tirant és una catedral literària en el sentit de monument literari. Ho té tot. Pel carrer de Cavallers i al Palau dels Mercader compartix Martorell passejades i tertúlies amb Joan Roís de Corella. Era la València del XV una ciutat exuberant, on també escrivia poemes immortals el que havia sigut el seu cunyat i adversari íntim, Ausiàs March, on s'admirava aquella dona que era tota una institució i que visitaven al convent de la Trinitat, Sor Isabel de Villena. És l'esplendor de la ciutat, i és la ciutat que hi viu, la ciutat més important en molts aspectes de l'Europa medieval. Joan Martorell era un caballero típico del siglo XV. Una persona molt orgullosa de la seva condició de cavaller i del seu llinatge, dels Martorell. Els Martorell procedixen de Gandia, tenen terres i a poc passen a ser homes de vila i membres de la mitjana noblesa valenciana. Gaudixen de grans privilegis per la seva relació amb la corona. El seu avi, Guillem, recapta impostos per al rei i son pare Francesc era jurat de València. Són senyors de Faura i Almoreig, de Llíber, de la Vall de Xaló i de Murla. L'avi Guillem Martorell adquireix Murla i la dota d'una sèrie de privilegis que aconsegueix del rei de Martí l'Humà per a engrandir Murla i atraure més diners econòmics, com el mercat medieval. Són els Martorell 9 germans. La família s'aveïna a València el 1400. Viuen a la parròquia de Sant Bartomeu, als voltants del que ara és el carrer de Serrans, i de l'església on possiblement batejaren Joanot. Avui només queda esta torre que dona a la plaça de Manises. La data del seu naixement se situa entre 1410 i 1411 i pot deduir-se, entre d'altres, d'este document que es conserva a l'Arxiu del Regne. El compromís de pagament a la dida que l'ha lletat. Es cria en un ambient de cavallers i forja un caràcter rebel, fort, orgullós, malintencionat. Joanot Martorell és un milhomes que mai no en té prou. Crec que, a banda, és una persona molt intel·ligent, capaç de tenir una cultura vastíssima per aprofitar tot el que anava llegint i totes les seves experiències personals en el Tirant. I crec que aquesta mescolança d'orgull de naixement, orgull de cavaller, d'una persona belicosa i d'una persona conflictiva i en aquesta cultura dona un perfil d'una persona molt, molt, molt interessant.
Un entusiasta apassionat de la cavalleria que en aquella època ja està en decadència. Enemic de mercaders i de juristes, partidari de l'acció i enamorat dels duels i de les batalles a tota ultrança, de les batalles a mort. Era un caballero que hoy diríamos bravucón, en la medida en que le gustaba retar a ultranza a todos sus oponentes a través de un tipo de epistolar que conocemos como el nombre de las letras de batalla. Combats imaginaris als quals dedica diners, esforços i, en definitiva, la seva vida. A Martorell el trobem involucrat en 4 desafiaments, alguns per deutes econòmics, altres per qüestions d'honor, com ara el que l'any 1438 el va portar a Anglaterra. Joanot Martorell va vindre a Londres a netejar l'honor de la seva germana Damiata. Així va aconseguir que el rei acceptara ser el jutge del duel amb Joan de Montpalau, l'home que es va negar a casar-se amb ella després d'haver mantingut relacions sexuals. L'estada de Joanot a Londres va durar un any i va ser fonamental per a la seva vida i per a la seva gran obra, El tirant lo blanc. Perquè Martorell inclou en El tirant tot el que ell ha vist i ha sentit al Londres medieval. Bressol de la cavalleria, una ciutat que s'articula al voltant del Tàmesi i on la Torre Blanca és la gran fortalesa que domina el paisatge i la vida de la cort. Segurament el jove rei, que en aquell moment tenia 17 anys, Enric VI, va rebre a Martorell a si mateix. Martorell es devia impressionar molt per aquest ambient cavalleresc que hi havia ací, sobretot l'ambient que havia creat o volia crear aquest jove rei, no? Que li agradaven molt els torneigs i les justes i totes aquestes coses, no?